La restauració de la fusta culmina amb la recuperació dels ferratges, que són els accessoris que faciliten el funcionament de portes, mobles i finestres. Algunes d'aquestes peces són bastadors, manetes, poms, mecanismes de ventilació i frontisses. Sense elles, res funcionaria amb precisió. Gaudí les va dissenyar amb una premissa, la seva ergonomia, adaptant-les amb creativitat i elegància a les mans de les persones i al seu ús. Els metal·listes artesans d'Iberplat Steel ens ajuden en la reproducció i restauració de cadascuna d'aquestes peces. I per fer-ho possible, se segueixen diferents processos. En primer lloc, les peces es desmunten, fotografien i enumeren, i a continuació es decapen. Després, es recuperen integralment, sigui soldant trencaments o canviant peces senceres. Finalment, ve el polit, que té com a objectiu allisar i donar finor i llustre a cada element. A més, depenent de la peça, s'aplica un vernís o un recobriment metàl·lic. I el pas final és el muntatge, que ha de ser igual de precís que la resta de processos perquè tot funcioni a la perfecció. Gràcies a aquesta feina artesanal, bellesa i funcionalitat tornen a donar-se la mà un segle més tard.